Presentem a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, Si ha nevat, de Paco Esteve i Beneito, Premi Enric Valor de novel·la de la Diputació d'Alacant, que està publicat per Promera. Paco, benvingut. Si ha nevat, una novel·la que jo crec que és té un dels personatges més fascinants de l'últim any, no? De la collita de narrativa que hem tingut al País Valencià en els últims anys, i aquesta troballa d'un saludador, que m'agrada molt també la paraula saludador, com és Joan El Coces. Com te'l trobares? El Joan El Coces, com el vaig trobar? Jo vaig començar escrivint la història del declivi de la neu, d'eixa aristocràcia que tenia el monopoli de tots els pous de neu, de Mariola i de les comarques al voltant, i de quina manera doncs, cau en decadència la indústria de la neu. Però hi havia un tema que m'agarrava de la mànega, cada volta que jo escrivia m'agarrava de la mànega i pareixia que volguera que escrivira la seva història. I quan ja m'havia pegat quatre estirons, vaig dir, va, parla, escolta'm, què vols? Conta'm, què vols que faça? I em va contar això, doncs, que era un saludador, un curandero, un metge popular, que havia utilitzat la neu precisament per a curar, perquè la neu, el gel fet de neu, s'utilitzava per a fer horchates, per a fer refrescos, però també per a aturar hemorràgies, per a fer abaixar febres. I Joan El Coces era un curandero en un gran poder, una gran saviesa, coneixia els remeis populars, els rituals, les herbetes, i havia conegut precisament personalment a aquesta família, la família Puig. I jo també a mi em va fascinar des del primer moment aquesta mescla de xaman i curandero i com una espècie de follet de mestre tortuga, de mestre xina com budista, zen, una saviesa ancestral, popular, amagada, no? Que en el fons existeix, perquè està inspirat en curanderos reals valencians, d'Agres o... Mariola. Exactament. Una novel·la que comença en un personatge que vol ser escriptor, no li agrada gens estudiar a València, vol ser escriptor, i comencen uns reportatges per a les províncies. Exactament, I ahí ja apareix tot. Un pretext narratiu per a contar aquesta història de Joan El Coces, però sobretot per a contar el que és gran part del segle XIX a les comarques valencianes i sobretot a la Serra Mariola. Sí, exacte. Jordi Llopis és un jove aspirant a periodista, escriptor, que en els anys 40 està fent una sèrie de cròniques per a les províncies, efectivament, i com que està afectat d'una malaltia estranya pulmonar, va a veure el tio Coses i a poc va entrant en aquest món màgic, perquè diguem que el Coses encara conserva aquesta visió màgica de la vida, aquesta concepció mítica que tenien els nostres avantpassats. I a través del contacte als anys 40 de Jordi en el tio Coses, que ja és un vell de 80 anys, no només entrem en aquest món mític, sinó que també repassem la història del segle XIX, l'últim terç del segle XIX, que va ser molt escabrós. I les Guerres Carlines, que tenen un protagonisme especial a la novel·la. Exactament. Sí, les Guerres Carlines, però no només la Primera República, que va ser molt convulsa, la Revolució del Petroli, que va ser una revolució anarquista a Alcoi, molt sanguinària. Que també, la viu en primera persona. És testimoni, també. L'epidèmia del còlera i una sèrie de transformacions socials i econòmiques, com és la dels pous de neu, que al final és una metàfora d'este canvi d'època, que també són les bases del món modern, les veiem en este moment del segle XIX. No? Però també, sobretot, és una novel·la d'iniciació, a doble nivell. Sí. Sí, sí, coneguem la iniciació de Joan, també coneguem la iniciació de Jordi. Exactament, perquè coneixem Jordi, que sense voler va entrant en aquest món mític i descobrís que ell també pot curar, perquè pren contacte en aquest poder curatiu, en aquesta energia, diguem. I també a través del relat de Joan El Coces, que són el relat de la seva joventut i com ell es va iniciar en el món de remeis i dels eixarms i de la màgia
tradicional. Fins al moment que hi ha una identificació quasi, no? Hi ha un moment en què sí que es produeix una espècie d'amalgama, no? Entre els dos personatges, que a mi em servia també per a il·lustrar d'alguna manera la força de la transmissió intergeneracional, no? De com el boca a boca es transmet a través de generació en generació la saviesa popular, no? Però per damunt de tot, el que és una novel·la social, una novel·la de lluites de les classes socials. Sí. Es conta moltes coses, en Cian Nevat. Sí, sí, ara que ho dius, pareix que sí, que sí que és interessant. Sí, és veritat, home, jo em vaig documentar molt, jo no sabia res del segle d'Àneu, perquè el segle d'Àneu sabem que és un segle convuls, que és molt escabrós, que n'hi ha molta guerra, molta batalla, molta revolució, molt de canvi social, la burgesia, l'aristocràcia, patatim i patatant. I em vaig haver de documentar moltíssim per no perdre'm en este món tan caòtic, no? I tan revolucionari. I d'alguna manera el que jo faig és fer un poc de divulgació també de quina manera pues, este món en transformació ha posat les bases del món actual, no? I que és d'ací d'on venim, no? De nous Puig que desapareixen. Exacte. Els Puig comencen la novel·la, que són una família aristocràtica, carlina, allò de la vella de capa i espada, i quan acaba el segle XIX ells ja han venut totes les caves, que era en el que havien basat tot el patrimoni familiar. Ells eren rics perquè tenien el monopoli de totes les caves de Mariola, de Benicadell, de Serrella, de l'Aitana, etc. No? I com en una generació i mitja desapareix la família Puig, desapareix l'empori de la neu, ho venen tot i després, en la següent generació dels Puig, ja s'acaba la família perquè, per circumstàncies tràgiques, van morir sense descendència. No? Unes condicions de vida també molt dures, no? El treball de la neu, i que per les persones que desconeguem el que era aquest treball, sí. Possiblement siga dels treballs més durs. Sí. Així, perdona, que no, talla, no, però... treballs més durs que sí, que... sí, perquè, clar, anar a fer olives, anar a fer llenya, anar a batre, segar, eren feines dures, però anar a collir neu quan hi havia caigut un talló d'un metro de neu, anar a pujar a la serra sense Gore-Tex, perquè ara anem quan cau una neva i anem a la Mariola en Gore-Tex, és molt bonico, però anar a puar, a abocar-la dins d'espols de neu, descalços o com a molt en espardenyes forrades en llana o en esclops o coses de Xina, però molt poca. I després el que estava dins de la cava a les fosques, allí pegant-li el pitjor, per a després, a l'estiu, traure la neu i en uns moldes especials, carregar-los en matxos, perquè no n'hi havia camins de carros, i en matxos, caravanes nocturnes, perquè si era de dia es desfeia el gel, i en caravanes de matxos portar-los a Xàtiva. I te pagaven el que quedava. I te pagaven el que podies, el que quedava, exacte. I d'ací sí que vaig estirar molt de la llengua als meus avantpassats, que ma abuela recordava que abuelo Tonet, havia sigut traginer i els viatges que feia en els matxos on tinyen i tot això. I a part que tots els agressants, bueno, agressants i els de Fafara i els de Muro i els de la Mariola, quan nevava que no podien anar al mas, pujaven a la serra. No? I jo pensava, com pot ser que s'ha fet tanta feina, una feina tan àrdua, i ara jo, no ho sabem, no? El patrimoni que encara tenim, perquè és un patrimoni arquitectònic i que ens recorda d'on ve. D'on venim, no? I d'on ve este gust que tenim els valencians per l'orxata i els granissats, no? I per moltes altres coses. Hi havia un poc aquesta ànsia de divulgar-ho, no? De donar-ho a conèixer. I ara ha quedat ahir en una novel·la ja per a sempre, Queda ahir per als lectors, replegar aquest tros de la memòria i aquest tros de la història i d'unes gens i unes persones com Joan El Coses i Jordi Llopis. Sí. Cian Nevat, Premi Enric Valor de novel·la de la Diputació d'Alacant, que ja ha arribat a una segona edició. Sí, sí, sí. Sí, molt content, sí, molt tant, content. I tant. Paco Esteve, un plaer parlar amb tu i se trobem una propera novel·la, parlant en algun lloc, parlant de Joan El Coses. Molt bé, gràcies a tu, Manolo.